Com anem? Porto més temps del compte sense pujar vídeos. Això, però, no vol dir que tingui l'hort urbà de balcó parat. De fet, tot el contrari. He fet un canvi total i ho he planificat tot perquè no pari. Tinc planter en creixement constantment. Tinc rotacions programades per cada test. Per exemple, mongetes, que deixaran un extra de nitrogen al test per les bledes que vinguin després. Pèsols en planter que creixeran i després aniran en els testos on ara hi ha les bledes o els espinacs. Tinc aromàtiques, la majoria crescudes des de llavor, i a més flors que estan per donar biodiversitat a l'espai i sobretot intentar desorientar alguna plaga que vulgui menjar-se les meves verdures. És a dir, que no pengi vídeos no vol dir que no cultivi aliments a casa. De fet, fins i tot a casa amb uns pares, al seu jardí, fa cada cop més goig. Es nota que porto 2 anys alimentant la terra que tenen amb molta matèria orgànica, amb biodiversitat i fins i tot algunes plantes perennes per mantenir el terra viu durant el màxim temps possible. Així el que vull és aconseguir alimentar la terra i que sigui aquesta la que alimenta les nostres verdures. Realment puc dir que estic fent més coses que mai. I potser és aquesta una de les raons per les quals no penjo tants vídeos. Però la veritat és que estic preocupat. No sé si coneixereu el científic del CSIC, Antonio Turiel, que últimament, de fet, està sortint al Tot es mou de TV3, per si hi ha algú que ja el té vist. Però si no esteu al tanto del que porta dient des de fa més de 10 anys, us recomano que l'escolteu. Aquí dalt us deixo una de les tantes i tantes entrevistes que ha fet, tot i que el que diu és dur de digerir. No se l'ha escoltat prou des d'on se l'hauria d'haver escoltat. Llavors, davant la situació que tenim actualment, a tants nivells diferents, personalment crec que el millor que podem fer és informar-nos i pensar quines petites accions podem fer per ser més resilients al nostre dia a dia. Ja ho diu Eixarcolant, impossible és no fer res per canviar-ho tot. Així que informem-nos, parlem-ne i compartim aquests coneixements. I per què us parlo de tot això? Perquè aprendre a cultivar els teus propis aliments és un dels pilars de tot plegat. Prendre consciència del que costa o del que es necessita per cultivar aliments ens ajuda a créixer i a ser més resilients interiorment. El coneixement és poder. M'encantaria que, si us ve de gust, compartíssiu les vostres opinions o expliquéssiu què feu vosaltres, en el vostre context, per afrontar la situació que estem vivint i que ens ve a sobre, tant si ho volem com si no. O dit d'una altra manera, tant si ho sabem com si no. Doncs res, com sempre fem aquí, apa doncs, fins la propera!